És la catedral de Santa Maria de Solsona, un edifici antic que data entre els segles XII i XVIII, on conviuen en perfecta harmonia els estils romànic, gòtic i barroc. El Ramon és veí de Solsona i avui és un dels nostres guies turístics. Aquest edifici ve d'una capella romànica o preromànica de Santa Maria que sembla va ser fundada per Grifer el Pilós. La portalada que veiem és el barroc. Però el Ramon no només hi entén de dates i de grans històries, també coneix les històries personals del dia a dia que han tingut lloc entre les quatre parets de la catedral. I després de la guerra, dels anys 40 i així, tots els casaments es feien allí a les 6 del dematí. Es feien uns casaments senzills. Després del casament es anava a fer un xocolata amb coca al bar La Criolla, que també era famós. Seguim caminant pels carrers de Solsona, ciutat de quasi 10.000 habitants i capital de la comarca del Solsonès. Tenim temps per aturar-nos a les seves muralles del segle XIV i contemplar les seves fonts. Pas a pas ens anem endinsant a la ciutat i arribem fins a la plaça Sant Joan, la més important de la ciutat, on la Concepció, filla de Solsona, ens en dona més detalls. I al mig de la plaça hi ha una capella neoclàssica que hi ha doncs, la imatge del sant. I també a tot el voltant hi ha dos cantons que hi ha dos fonts amb dues cares d'animals i al mig hi ha un com que abans antigament hi venien a veure els animals quan a Solsona pels mercats i les fires. I també aquí en la plaça el número 2 actualment doncs, hi havia passat un estiu el poeta Josep Maria de Sagarra recuperant-se d'una pulmonia, una malaltia pulmonar que havia tingut i li va dedicar una poesia que avui dia doncs, es pot llegir a la façana posterior de la capella. Totes aquestes dades i moltes més es poden trobar al mapa online de la ciutat de Solsona que han elaborat un grup de persones grans, alumnes del punt TIC del Solsonès. El projecte va començar l'octubre de 2009 i alguns mesos després el mapa va sortir a la llum. I l'any passat vam pensar que teníem d'anar una mica més enllà i que no fos una formació unidireccional, sinó que més de tipus col·laboratiu entre ells i a més que sortís un producte que tingués algun interès de, o turístic o social o cultural. I per això es va començar en aquest projecte. No es tracta d'un mapa convencional, s'hi recullen els llocs més importants de Solsona, sí, però la ciutat es construeix a partir dels records dels seus ciutadans i ciutadanes. El projecte ha passat per moltes fases. Primer es van plantejar quins punts de la geografia de Solsona calia incloure i després va ser necessari recopilar informació a través de múltiples fonts. Primer, doncs, bueno, també hem recollit la informació per internet, després vam fer un cafè amb gent més gran que van aportar molt coneixement. Després, clar, la visita a l'arxiu va ser molt important perquè també bueno, el director de l'arxiu es va aportar molta informació i vam poder veure fotos molt antigues que no coneixien de res i a partir d'ahir doncs, van també cercar més informació no? en la biblioteca, etc. Després va arribar el moment de fer fotos, escanejar documents, redactar el text. En total hi han participat 7 alumnes del punt, acompanyats per dues formadores i amb l'estreta col·laboració de l'Arxiu Comarcal de Solsona, l'Ajuntament i els veïns de la ciutat. També ha participat el Consell Comarcal del Solsonès. Gràcies a aquest treball col·laboratiu, no només han après informàtica, sinó que han establert lligams i llaços d'amistat amb altres persones. 4 o 5 anys
que vam començar a venir aquí a fer el curset. I de mica en mica ens hem anat formant aquest grup, perquè cada any entrava gent nova, llavors et trobaves una mica desplaçat, i de mica en mica ens vam anar ajuntant. Nosaltres ja ara sempre al mateix grup estem més o menys en un nivell i així ens podem fer coses conjuntament. Per mi mateixa, doncs jo no en sabia res. I vaig venir aquí dalt. De primer no volia vindre perquè em semblava que... perquè aquí tinc la filla casada. I, però no, que ara de bon soc nascuda no m'hi facin tornar, perquè d'aquí no em moc. És la veritat. No, i dins del mateix poble també agafes amistats que a vegades vull dir, et coneixes, et saludes pel carrer, però no tens aquest contacte. Que el venir aquí a la classe, això, doncs ja tens una cosa comuna. Fonamentalment han fet una amistat aquí presencial, els permet comunicar-se amb gent que abans per ells era molt complicat, eviten la soledat i a més se senten útils de pensar que, bueno, que encara tenen molta cosa que aportar a la societat. Amb el projecte, la memòria col·lectiva de la ciutat es reconstrueix gràcies a la memòria personal dels seus participants. Amb cada foto, cada conversa i cada nou detall descobert, aquest grup de gent gran ha pogut aprendre més coses sobre la ciutat on viuen des de fa diverses dècades. I s'han adonat que Solsona encara els hi guardava algunes sorpreses. Mira, hem recordat fa 40 anys com era Solsona. Fa 50 anys aquest carrer hi havia això i ara no hi és. Ha sigut molt, molt interessant. Per exemple, jo he tingut molta informació perquè moltes coses no les sabia. I d'aquesta manera les he après. En aquest munt de gent, entre els pares i els avis, hem après moltes coses. El que hi havia a cada carrer, hospitals, sí, universitats, moltes coses. Perquè com que Solsona és força antiga i té una història molt rica, sí, hi ha coses que, esclar, que han desaparegut a través del temps. I moltes coses potser es perden i hem anat a consultar amb gent gran, una mica més que nosaltres, i ens han explicat moltes coses, i això també és molt enriquidor i molt positiu. Ara la seva feina perdura en forma de mapa virtual a internet, obert a qualsevol persona interessada en conèixer la història de Solsona. Per ells i per tots, perquè jo penso que és una manera de no perdre la memòria, i per desgràcia, pues, internet serà més longeva que les mateixes persones. I d'alguna manera, si no perds la memòria de la ciutat i de la comarca, no perds la identitat. I crec que això és el més important del projecte. Perquè de vegades el jovent no sap res, ni com era abans, ni qui diu la guerra, qui diu abans i tot, i això es perd. En canvi, això queda ara, i és un record pel jovent que puja, per consultar-ho, perquè se'n recordin de com era. Ara hi ha més mèrits per deixar-ho plasmat, que abans no havia de ser només oral la gent per transmetre's la memòria, i en canvi ara hi ha molts recursos per poder-ho deixar més ben posat. El grup va presentar el mapa davant dels seus conciutadans al Teatre de Solsona. L'èxit del projecte ha estat tan gran que ara preparen una edició comarcal amb la col·laboració de la Casa d'Oficis del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya. I no només això, també està previst adaptar el mapa de Solsona per a GPS.